L'Ajuntament t'informa. Aquesta nit tinc una cita que passarà a la història. Primer la portaré a... No ho sé. Hauria d'haver dedicat més atenció a la cita i no tant als cabells. No et preocupis, al web bsn.cat/guiabarcelona disposes d'una completa agenda d'actes i activitats de la ciutat. Veig que els puc buscar per tema, zona, preu o data. I t'indica com arribar-hi. I altres dades, com ara restaurants propers. Perfecte, ja estic llest per la cita. Ara només em falta trobar una noia. Clar, hauria d'haver començat per aquí. Ajuntament de Barcelona.